La confessió de l'expresident de la Fundació Orfeó Català Palau de la Música ha esquitxat indirectament altres persones. Segons Millet, alguns artistes que han actuat al Palau han rebut diners en negre. Això ha molestat els cors al Palau. Els 80 membres del cor de l'Orfeó Català van celebrar ahir una assemblea improvisada i van fer una declaració pública mostrant la seva indignació per les al·lusions de Millet. Volem mostrar la nostra indignació per unes referències als cors que considerem confuses i malintencionades i que només pretenen desorientar l'opinió pública i encobrir els veritables destinataris i motius de la investigació. Asseguren que se senten víctimes d'una gestió que ha menystingut els cors sistemàticament i que els ha fet treballar en unes condicions de precarietat injustificades, després de conèixer les irregularitats comeses per Millet. Aquesta tarda faran una concentració i una cantada del cor jove de l'Orfeó davant del Palau. La nova direcció ha mostrat també la seva sorpresa pel desfalc realitzat per Millet i l'exadministrador del Palau, Jordi Montull. Asseguren que confiaven cegament en ell i que no havien sospitat res. Nosaltres que seguíem tot el procés de les obres que s'estaven fent al Palau, de les millores del Palau, que coneixíem les auditories corresponents, mai en cap moment hi va haver cap anotació que pogués indicar una situació d'aquesta naturalesa. L'exadministrador del Palau també ha enviat una carta al jutge, com va fer Millet dimecres, reconeixent haver desviat diners en benefici propi. Millet explicava en una carta que s'havia apropiat de més de 3 milions d'euros que havia destinat a reformar 2 immobles seus i a pagar viatges per la seva família. Segons el jutge que instrueix el cas, la carta de Millet és un element més de la investigació, però no modifica la complexa instrucció del cas.